coses per explicar del Luis Eduardo, que ja us ho explicarà ell. No solament la seva relació amb Grècia, jo vaig tenir l'honor de fer un capítol d'una sèrie que va sortir de casa teva i ja vaig fer sobre la Maria del Mar Bonet, autor per autor. I el teu qui el va fer? El meu ho va fer Chavarri. El Chavarri, no? I que ha desaparegut allò. Un dia ho hauríem de posar. Està fent teatre. Està fent... No el Chavarri, la sèrie. També la podíem passar algun dia. El Sol del Membrillo va sortir de casa seva, també amb una altra idea. Però ell, a part de cantautor, de poeta, ara ve de Nicaragua, està cansat, jo també estic cansat, però és igual. A mi quan surto i parlo amb la gent i el plaer de tenir-vos a tots vosaltres aquí és la raó d'haver fet aquests cines, que la gent torni al cine i que es trobin bé, i aquestes sessions és per trobar que la gent pugui parlar amb els autors. També he fet moltes coses i aquesta nit veureu una pel·lícula que ja té uns quants anys, però que jo sempre l'he trobat extraordinària perquè hi ha una reflexió. Tot això ho explicaràs tu, jo callo i ja tinc la paraula. És una reflexió respecte al món de l'art i jo quan la vaig veure em vaig quedar garrativat, que se'n diu en català, perquè és el producte d'haver fet durant 5 anys 4.000 dibuixos a partir dels quals va fer el Perro Llamador. I com que amb aquest cicle que estem fem la relació de Gràcia amb diferents autors, ja hem fet la Clàudia Llosa, Vindrà Balagueró i no sé quanta gent més, i l'Eduardo m'explicava que ell de petit també havia vingut als Texas quan era una sala gran i tot plegat, però aquesta és petiteta, en tenim més de sales, ara te'ls ensenyaré. Sí, i fem coses perquè la gent pugui tornar al cine, perquè al màxim el que m'agrada més, de veritat, cada dia. Però de tant en tant fem aquestes sessions. Eduardo, it's up to you. It's up to you. Explica'ns 4 coses i després parlem amb qui vulgui un cop passar la pel·lícula, farem una presentació curteta i després pregunteu-lo el que vulgueu. No, tu estàs a casa teva i ells estan a casa seva, perquè aquesta casa és per vosaltres. Benvingut. Gràcies. Ben trobat. Moltes gràcies. Bueno, m'agradaria molt parlar-vos en català i fer la presentació en català. El meu català és una mica macarrònic i no vull fer... Habla castellano, coño, que te entendemos perfectamente. No vull fer la competència a Aznar. Ansar. Llavors, si me permeteu, parlarem en castellà, sortirà una mica més ràpid. Però el català ho parlo, A la intimitat. No! Vaig escriure una cançó en català fa uns anys, es diu Somnis de la plaça Rovira. Molt bé. Vaig viure a la plaça Rovira, al carrer Massens, amb el meu pare, la família del meu pare va néixer aquí, al barri, i és el meu barri. Molt bé. Però si estic aquí 2 o 3 dies més ja m'embolico en català. Ara mateix acabo d'arribar de Nicaragua i parlo el nicaragüès. Vaya canvi. Bueno, es una alegría de verdad enorme poder estar con Ventura, a quien le profeso una admiración profunda por su libertad dentro del ámbito del cine. Es admirable su amor
a la Habla, cinematografía. habla Voy, de- déjame. Ah. Soy como Leticia cuando se dijo ahí, no, déjame hablar. De verdad es un enorme placer, no solamente estar en Texas, bueno, si quieres, voy y estoy con la gente y presento la película. Bueno, ya voy a la película. Es una película accidental. A mí el cine me gusta desde pequeño. Yo quería ser director de cine. Quise entrar en la escuela de cine, pero no podía entrar porque pedían el preuniversitario. Cuando en la época de Franco, para dirigir películas tenías que tener el carnet de director. El carnet de director te lo daban o bien pasando por la escuela de cine, O por el oficio, o bien haciendo meritoriajes, que era infinito, llevar cafés. y tomar cafés, o bien realizando cortometrajes, creo que eran 5 o 6 cortometrajes que se estrenaran, y entonces ya te daban el certificado para poder dirigir. El carnet. El carnet. El carnet. Y bueno, como no pude ir a la escuela porque no tenía el preuniversitario hecho, pues me metí haciendo algunos cortometrajes, sobre todo para conseguir el carnet. Hice meritoriajes también, ese sí llevaba cafés. No sabía esto. Mamá, Hostia. fue a Cleopatra, al Mankiewicz. ¿Tú vas ¿Te apuntas los cafés al Mankiewicz? Vas conèixer Ah, sí? Mankiewicz? Que fuerte, A caram. Burton I a l'Elizabeth Taylor. Ja, Però ja, per mi el Zanuck. el Zanuck, per mi el déu és Mankiewicz. el Déu. El Déu és Sí. molt Dios. bonic. Sí, És sí. molt bo, Mankiewicz. També. Ah, el Bautif, Eva el Desnudo, és una de les pel·lícules de capçalera. Sí, sí. I si un dia paro en una illa diré que em deixin Eva el Desnudo. Eva el Desnudo. No, ja la faria està feta. Sí, hice con Marcelo Fius, el hijo, Max. Hòstia, Marcel Fus. No, Max no. Ah, no, Marcelo el dijo. fill, Marcelo Fius, en una pel·lícula amb el David Constantin. Hòstia, l'Eric Constantin. Amb el Maurice Ronet, també, que va fer una pel·lícula que